Hola, bon dia. Soc en Pere Soler, el coordinador general del Màster Interuniversitari en Joventut i Societat. I us vull fer una breu presentació de l'estructura i funcionament d'aquest màster. Es tracta d'un màster que es coordina amb 6 universitats públiques catalanes, malgrat la seva projecció és a nivell internacional. Ha tingut i té estudiants de diferents punts de l'estat espanyol, de Llatinoamèrica, també algun d'Àfrica i també n'hi ha hagut algun any amb algun estudiant d'Àsia. El màster es dirigeix i es coordina des de la Facultat d'Educació i Psicologia de la Universitat de Girona. Jo sóc el coordinador general i formo part d'aquesta facultat i sóc professor del Departament de Pedagogia. El màster interuniversitari en Joventut i Societat és un màster oficial. Per tant, això vol dir que té 60 crèdits i que la seva estructura equival a una formació de 1.500 hores. Sabeu que un crèdit STS equival a 25 hores de formació. Com que és un màster oficial, el preu d'aquest màster és un preu públic. Si apliquem els barems dels darrers anys, el cost total d'aquest màster, com el cost de qualsevol altre màster de l'àmbit de les ciències socials i humanitats, equivaldria a uns 1.800 euros. Aquests 60 crèdits es poden realitzar en un any, en dos o més si hi ha necessitat, tot i que des de la coordinació del màster recomanem que si es pot es realitzi en un any. Està pensada la seva estructura perquè es pugui portar amb una dedicació normal, amb una dedicació important, evidentment, però es pot molt ben fer en un any. Si per raons de conciliació familiar o laboral es necessita tenir més disponibilitat de temps, no hi ha cap problema en deixar i no matricular-se el primer any, per exemple, del treball final de màster, les pràctiques i alguna assignatura optativa i centrar tot el primer any en la resta de matèries que després us presentaré. Les 6 universitats que formen part d'aquest màster són la Universitat de Girona, que és la coordinadora, la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Lleida, la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat Pompeu Fabra. El màster compta, a més, amb el suport a través d'un conveni que tenim cada any i que renovem anualment de l'Agència Catalana de Joventut de la Generalitat de Catalunya. I aquest suport ens permet oferir algunes característiques especials d'aquest màster que també us comentaré més endavant, com per exemple és el viatge d'estudis que inclou. Les 6 universitats que formen part del màster, evidentment, coordinen i dissenyen i participen en la docència, però a més són universitats receptores als estudiants, perquè una de les característiques especials d'aquest màster és la mobilitat dels estudiants. Els estudiants passen per cada una de les 6 universitats a realitzar com a mínim una assignatura. Això, que inicialment pot ser un factor sorpresa pels estudiants, justament és una de les característiques que els estudiants més valoren cada any del que és l'aprenentatge que els hi suposa. Conèixer campus, arribar a professors que d'altra manera no seria possible arribar, conèixer dinàmiques, funcionaments de diferents universitats. A més, les sis universitats estan a una distància relativament propera que fa que entre mitja hora i una hora es pugui anar d'una a l'altra sense massa dificultat. El màster està planificat d'octubre a juliol i és un màster dissenyat per fer-se presencialment. Evidentment, aquest últim any de pandèmia, el màster s'ha hagut d'adaptar, com la major part de tota la formació universitària, a la virtualitat. Però ha estat una excepció, de manera que el curs vinent, si la condició sanitària ho permet, el màster tornarà a ser en modalitat presencial. Això no vol dir que algunes sessions no puguin realitzar-se virtualment, però en principi la proposta didàctica i pedagògica que tenim establerta és en format de presència dels estudiants a l'aula al costat del professor. Creiem que la vivència de determinades experiències formatives és important i més en l'àmbit de la joventut i, per tant, aquest aspecte ens l'apliquem a la nostra mateixa formació. Les classes, per facilitar la presencialitat justament, estan concentrades al final de la setmana, des del divendres a les 4 de la tarda fins a les 9 del vespre i continuant el dissabte al matí de les 9 fins a les 2. De manera que amb aquest
petit cap de setmana, es fan 10 hores de formació, que equivaldrien amb moltes altres possibilitats formatives a 3 o 4 dies de presència a la universitat amb desplaçaments que comporten. De manera que en aquest cas, venint el divendres a les 4 de la tarda i marxant el dissabte a les 2 del migdia quan s'acaba, quedant-se a dormir, tal com us explicarem després, a la xarxa de l'Albert de Joventut, es fa només un únic desplaçament d'anada i un de tornada. Les classes són majoritàriament en català, però també utilitzem la llengua castellana i també utilitzem l'anglès, especialment en el viatge d'estudis. Malgrat tot, pels estudiants hispanoamericans o espanyols que puguin venir i que no dominin el català, no hi ha cap inconvenient. Nosaltres, al llarg d'aquestes edicions passades, hem tingut sempre estudiants de la resta de l'Estat o de Llatinoamèrica i el que acostumem a fer en aquests casos és els 3 o 4 primers mesos fem la docència en castellà per facilitar una mica l'acomodació a la sonoritat de la llengua catalana i després, sense cap dificultat per part dels estudiants, continuem fent la docència en català o en castellà en funció també de l'altre perfil d'estudiants que hi pugui haver en aquell any en el curs. Us deia abans que l'estada, les classes es fa de les 4 del divendres a les 9 del vespre i el dissabte al dematí de les 9 del dematí a les 2 i que aquesta nit hi ha la possibilitat de quedar-se a dormir utilitzant la xarxa de l'Oberts de la Generalitat de Catalunya. El màster, a través del conveni que tenim establert, es fa càrrec del cost de l'estada i de l'esmorzar, de manera que aquest allotjament és gratuït, el sopar no, d'altra banda, perquè molts estudiants prefereixen tenir llibertat per anar a sopar on vulguin i entrar en relació, conèixer-se i sovint continuar discutint dels continguts tractats a la sessió de classe d'aquell mateix dia. El màster inclou un viatge d'estudis de 5 dies a una capital europea. El desplaçament va a càrrec dels estudiants perquè són ells que decideixen el dia d'anar i el dia de tornar, aprofiten sovint o per marxar abans o per tornar més tard en funció de la capital que hem escollit, però el que és el dormir, l'allotjament, va a càrrec també del màster i no ho han de pagar els estudiants gràcies a aquest conveni que tenim amb l'Agència Catalana de Joventut. Aquest viatge, l'estada, la modalitat de l'horari que us estàvem comentant, l'itinerància per les universitats i la temàtica juvenil com a focus central d'aquest màster fan que sigui únic a l'Estat espanyol, tant amb el seu format com amb la temàtica que es planteja abordar. El format interuniversitari, a més, permet aprofitar d'una manera molt especial la interdisciplinarietat entre les diferents experteses que porten els diferents departaments de les universitats implicades en aquest màster. I permet disposar d'un equip de professors expert en aquesta temàtica que, a més, compta amb el suport, amb l'orientació d'un consell assessor que podeu consultar a través de la mateixa pàgina web. L'enfocament del màster és professionalitzador i de recerca. Per tant, pot ser útil tant per aquell perfil d'estudiants que els interessi especialitzar-se en el seu àmbit professional, si és que ja estan treballant amb joves, i conèixer molt més l'abordatge, l'acció, la intervenció en col·lectius juvenils, com aquell possible altre perfil d'estudiants que els interessi molt més la reflexió teòrica, l'aprofundiment en les polítiques de joventut o específicament l'àmbit de la investigació, l'àmbit de la recerca en estudis de joventut. Per això nosaltres diem sempre que abordem el que es coneix com el triangle màgic, no? Els tres vèrtexs d'aquest triangle, on tindríem les polítiques de joventut en un extrem, el treball juvenil entès com la intervenció en joves i en l'altre tercer extrem el que serien els estudis de joventut. Tot aquest plantejament es concreta en 4 mòduls formatius. Un primer mòdul en estudis de joventut, polítiques i programes de joventut. El mòdul primer, que té 30 crèdits, engloba 6 assignatures. Cada una d'aquestes 6 assignatures s'imparteix en una de les 6 universitats que està implicada en l'organització del màster. De manera que tindríem una primera assignatura que seria la joventut en l'era de la globalització, el seguiria una segona assignatura polítiques i programes de joventut, la tercera
seria joventut i transicions, la quarta seria joventut, educació, lleure i participació, la cinquena seria joventut, consums, espai públic i esports, i acabaríem amb l'assignatura de joventut i comunicació. El segon mòdul formatiu que tenim és el mòdul que és l'acció i el treball amb els joves, la part més d'intervenció. Aquest mòdul de 15 crèdits el configuren a 4 assignatures. Una primera assignatura que és joventut i territori, que és la que engloba justament el viatge d'estudis i també, en aquest cas, una sortida d'estudis que fem d'un dia sencer a una realitat juvenil concreta d'un municipi. Després tindríem en aquest mòdul també l'assignatura de pràctiques i dues assignatures que són eines i recursos per a la recerca i eines i recursos per a l'acció amb joves. El tercer mòdul seria un mòdul de complements formatius, un mòdul que en aquest cas està configurat només per 5 crèdits i aquests 5 crèdits són optatius. Dintre d'una oferta que podeu consultar específicament la que hi ha programada per cada edició a través de la pàgina web, 5 crèdits que s'han d'escollir entre l'oferta que posen a disposició cada una de les 6 universitats. De manera que, en funció de l'assignatura optativa que s'esculli, aquesta s'haurà d'anar a realitzar o a Barcelona, o a Lleida, o a Tarragona, o a Girona. I, per tant, es pot escollir l'assignatura, evidentment, en funció de la temàtica, però també en funció de la universitat que l'imparteix. I, finalment, tanca el pla d'estudis el mòdul quart, que són 10 crèdits que el configuren el treball final de màster. Us deia abans que el màster està programat des del mes de setembre fins al mes de juliol. Cada mes, per dir-ho fàcilment, les dates no són exactes, però per entendre'ns fàcilment, cada mes equival a una assignatura del mòdul 1. De manera que el mes d'octubre es començaria fent una assignatura a Girona. El mes de novembre es aniria a Lleida. El mes de desembre a la UAB, perdoneu. El mes de gener a la UAB, el mes de febrer s'aniria a la Universitat Rovira i Virgili i el mes de maig s'acabaria a la Universitat Pompeu Fabra. Aquesta itinerància seria les 6 assignatures del mòdul 1. El que és el mòdul 2, que hi ha les pràctiques i el viatge d'estudis, les pràctiques es fan des del mes de gener fins al mes de maig i s'escullen en funció de la disponibilitat de l'estudiant i del centre receptor. El mes d'abril tindríem fonamentalment les assignatures del mòdul 2, eines i recursos per a la recerca i per a l'acció. El mes de maig, joventut i territori amb el viatge d'estudis. I el mes de juny tancaríem amb una sessió tota l'experiència de pràctiques viscudes. L'optativa es faria en funció de l'elecció que s'hagi fet com a assignatura optativa i el treball final de màster es desenvolupa al llarg de tot l'any. Les pràctiques en el nostre màster equivalen a 150 hores d'acció en un servei, programa o projecte orientat als joves o a les polítiques de joventut. Aquestes 150 hores són els 6 crèdits que composen aquesta assignatura. Es poden fer tant en institucions públiques com privades com el tercer sector i el mateix màster ofereix una proposta d'institucions, serveis i programes que ja tenim en conveni, en cartera nosaltres. Malgrat això, si els estudiants volen realitzar les pràctiques en algun projecte o programa en concret, des de principi de curs els demana si hi ha aquest interès específic i en el cas que hi fos es valora pel Consell de Màster, es pot incloure en aquesta cartera de possibles serveis a través d'un conveni i a partir del mes de gener pot ser una nova oferta a escollir i on poder realitzar les pràctiques. De fet, el treball pràctic es realitza entre el mes de gener i maig, com us deia abans, i en el cas d'aquells professionals que estiguin treballant en algun servei, programa o institució destinada a polítiques de joventut, a treball amb joves, presentant els justificants corresponents, se'ls pot reconèixer aquesta experiència professional i se'ls eximeix de realitzar les 150 hores pràctiques, no de matricular-se a l'assignatura i de fer la memòria corresponent. En aquest cas, s'haurien de matricular i fer també la memòria, però no caldria
que fessin les pràctiques perquè s'entendria que la seva experiència professional laboral equival a aquest aprenentatge pràctic. I bàsicament, per fer-vos un recordatori d'aquells set elements, set idees clau que convé que recordeu quan penseu en aquest màster, m'agradaria ressaltar, en primer lloc, la formació interdisciplinar i interuniversitària que aquest màster ofereix a través d'un conjunt de professors seleccionat entre 6 universitats públiques, en aquest cas catalanes. Es tracta d'un professorat expert i que, a més, està orientat per un consell assessor format per persones identificades en l'àmbit de les polítiques de joventut o del treball amb joves, d'institucions públiques i també del tercer sector que poden orientar des de la vessant pràctica i de recerca aquells continguts o aquelles matèries que caldria actualitzar o proposar des de la formació d'aquest màster. El màster, com us dèiem, també permet la possibilitat de disposar d'un allotjament cada un dels caps de setmana en el que hi ha formació, sense haver d'assumir el cost que suposa aquest allotjament. Compta també en un pla d'acció tutorial, de manera que a partir del mes de novembre s'assigna un tutor referent per cada estudiant, que serà aquella persona que farà més un seguiment individualitzat del seu pas per al màster i que orientarà tant la seva pràctica, les seves pràctiques, com el seu treball final de màster. Per tant, aquesta persona serà un suport amb el que podrà comptar cada un dels estudiants, més enllà de que cada 2 mesos hi ha una sessió conjunta de pla d'acció tutorial per parlar amb tot l'equip formatiu, els 6 coordinadors, un de cada universitat, més jo com a coordinador general, conjuntament amb tot el grup classe, fem una assemblea per analitzar, discutir i anar revisant l'evolució del màster. Compta també, tal com us deia, amb un viatge d'estudis amb l'allotjament assumit per al màster a una capital europea. També convé ressaltar que la temàtica del màster és una temàtica específica. No hi ha cap altre màster que es focalitzi específicament en l'estudi i en les polítiques de joventut com es fa aquest màster. Més enllà de la modalitat formativa que us he explicat d'itinerància per les universitats i per al viatge que inclou. I finalment m'agradaria també posar de relleu l'aspecte d'avaluació. L'avaluació que han fet els estudiants de totes les edicions passades és molt bona. Tant és així que us convido, si voleu, a que entreu a les xarxes socials, al nostre Facebook, al nostre Twitter, a l'Instagram o al propi blog que té el màster de joventut, us poseu en contacte amb estudiants que estiguin cursant o hagin cursat aquest màster en edicions anteriors i que els hi demaneu quina valoració en fan. Estic convençut que els comentaris i recomanacions que us faran us engrescaran més encara apuntar-vos en aquest màster i formar-vos específicament amb la temàtica de joventut i viure, perquè és el que proposem nosaltres, una experiència única en la reflexió de les polítiques de joventut i el treball en joves. Espero que aquesta sessió breu sobre el màster us hagi resolt molts dels interrogants que podíeu tenir en un inici i en qualsevol cas us convido a posar-vos en contacte amb mi per qualsevol dubte que tingueu. Moltes gràcies.